L'Ajuntament de Granollers ha fet avui un minut de silenci per les víctimes dels atemptats terroristes d'aquest cap de setmana a Istanbul, al Caire i Mogadiscio, la capital de Somàlia. D'aquesta manera, Granollers s'ha sumat a la convocatòria de la Federació de Municipis i l'Associació Catalana de Municipis per reivindicar la llibertat d'expressió i de pensament. Altres ajuntaments bellesans, com el de Canovelles, també s'han sumat a aquest minut de silenci. Entre els tres atemptats han mort una vuitantena de persones.